Notícies flash de ciència i tecnologia. L'Ingenuity és un petit helicòpter solar robòtic que opera a Mart com a part de la missió Mart 2020 de la NASA. L'Ingenuity forma part de la missió del rover Perseverance. El dron està dissenyat i construït per la JPL, el Jet Propulsion Laboratory. Ha volat amb èxit a l'atmosfera marciana, convertint-se en el primer dispositiu humà que vola de forma controlada en un altre planeta. Com a part de la mateixa missió, el rover Perseverance ha desplegat un instrument experimental de la mida d'una torradora de pa a bord del rover que es diu Mars Oxygen In Situ Resource Utilization Experiment, MOXIE pels amics, i ha convertit amb èxit diòxid de carboni abundant a la poc densa atmosfera del planeta vermell en oxigen. Com us podeu imaginar, les implicacions per la colonització humana de Mart són enormes. Neuralink, una de les empreses tecnològiques d'Elon Musk, l'única actualment centrada en desenvolupar una forma de comunicació directa entre el nostre cervell i els ordinadors, que nosaltres sapiguem, ha llançat una nova publicació i un vídeo en el qual detalla algunes de les seves actualitzacions recents, inclòs l'ús del seu implant perquè un mico jugui al videojoc del Pong només amb el seu cervell. La cura per malalties com el Parkinson o les lesions de mèdula espinal, la telequinesi, la telepatia, la fusió directa del cervell amb la intel·ligència artificial i la càrrega de memòria al núvol no estan massa lluny. Que el futuro ya está aquí. Després d'un altre final catastròfic per un prototip de l'Starship, l'SN-11, una nova versió de prototips de Starship que comença amb l'SN-15, sí, l'SN-12, 13 i 14 se'ls han saltat. Doncs bé, aquesta nova iteració del prototip Starship inclou nombrosos avenços. Veurem què tal funciona l'SN-15. En qualsevol cas, el sistema de prototipat ràpid de SpaceX els permet avançar i evolucionar a un ritme sense precedents a la indústria aeronàutica. I com que estem en això, la NASA ha triat la versió lunar de l'Spaceship per portar els astronautes del programa Artemis a la Lluna. SpaceX ha derrotat el gegant equip nacional, National Team, format per companyies com Blue Origin, Lockheed Martin, Northrop Grumman i a l'empresa Dianetics, una de les favorites d'alguns youtubers que segueixo com The Angry Astronaut, el qual suggereixo que seguiu perquè és boníssim. Però per mi, Dianetics sempre ha estat l'aneguet lleig de les tres propostes per enviar homes a la Lluna una altra vegada. La raó d'aquesta sorprenent decisió de la NASA sembla ser que és la pasta, els diners. Si bé no oblidem que SpaceX ha demostrat repetidament que no són uns bocamolls i que el que diuen acostumen a fer-ho. I finalment, però no per això menys important, entre tots els increïbles èxits d'aquestes dues setmanes, la primera vegada que la NASA i SpaceX han llançat astronautes en una càpsula Dragó reutilitzada, així com a la primera part del coet Falcó 9, que també ha estat reutilitzada. Qualsevol d'aquestes notícies mereix un vídeo per si sol. Si vols que faci algun vídeo específic de qualsevol d'aquests tòpics, deixa un comentari a continuació aquí a la caixa de comentaris. També, si t'ha agradat aquest vídeo, no t'oblidis de donar-li el m'agrada i de subscriure't al canal en cas de que no t'hagis subscrit encara. Ens veiem aviat.